Silenci és, segons el diccionari, el fet de no parlar o el fet de no expressar algú el seu pensament amb paraules o per escrit. Tamara Vallès, benvinguda a Torn de Paraula. Moltes gràcies. Què és el silenci per a tu? El silenci per a mi és un estat que tots portem dins i que en moltes ocasions sabem gastar-ho, però en nosaltres no. Tamara Vallès és cantautora, a la vegada està completant els seus estudis com a musicòloga en el Conservatori Superior de Música de València i la seva especialitat instrumental és el clarinet. Tamara, on estem? Estem ara mateix en el Saló Gòtic de l'Escola de Música d'Alcora i estem en la part més baixeta, així és molt acollidor, el que veig, sí. No? Tamara, has interpretat ja aquí en el clarinet o cantant? Sí, moltes vegades, perquè així se fan les audicions de l'escola i pues, tots els músics que han estudiat en aquesta escola han passat per així i és un lloc pues, que agrada molt vindre perquè te recordes els teus principis i on has evolucionat. Això està molt guai. L'última cançó que hem pogut veure, que has publicat, comença precisament amb la paraula que comentàvem al principi, no? La paraula silenci. És una cançó que davant una societat predominada per l'individualisme té un missatge clar. Estic al teu costat. Per què aquest missatge? Este missatge ve perquè és una cançó pues, que jo vaig fer fa 2 anys, fa 3 o 4 ja. I bueno, aquest missatge és molt important perquè en aquest moment pues, estava en segon de batxiller i pues, per desgràcia pues, no tots passem per unes bones èpoques i en aquest moment de silenci que tens que jo vaig passar pues, vaig veure que molta gent estava al meu costat però jo no me donava compte i fins que jo vaig poder saber i donar-me compte de que la gent estava al meu costat que apoyava el que jo feia i estava amb mi sempre, pues jo no ho sabia veure fins que pues, me vaig ficar a fer aquesta cançó i aquest missatge pues, per a mi és molt important i volia també donar-lo a conèixer. I en quant a la música, què consideres que és bona música? Això és molt relatiu. Ho sé. La bona música per a mi és la que està feta també des del cor i que siga molt personal i que se conten moltes històries reals fetes per un mateix i que puguis contar a la gent i que siga real. Dóna la sensació, o és així, de que actualment com es comunica una cantant o un grup de música és quasi més important que la pròpia música, és a dir, la comunicació més important que inclús la melodia, el contingut, la lletra. Penses que és així? Sí, a veure, al final les persones som l'enllaç que hi ha entre la música i una persona que la pot rebre. Al final la música l'objectiu que té és arribar a una persona i remoure sentiments i que sentisca. Si l'enllaç, que ara pues, és una persona, no transmet, no s'està fent un bon treball. Per això sempre és molt important que la persona que estigui davant per a fer de comunicació, que siga comunicatiu, sàpiga fer-ho bé. Això no lleva que la música també ha de ser bona. Ara mateix, per a tu, quina és el canal? Quin creus que és el canal on més arriba la música? És a dir, pot ser YouTube, pot ser Spotify... Ara hi ha moltíssimes plataformes, moltes, i això és un gran avantatge i facilita molt el fet que la música pugui arribar a moltíssima gent. No sé. Creus que hi ha més talent a la palestra o més talent silenciat? És a dir, els cantants i les cantants amb talent acaben recollint, no?, la seva llavor sembrada, però hi ha talent que queda silenciat per diversos motius o al final creus que qui té verdader talent acaba eixint? Ara mateix hi ha moltíssima gent que està silenciada i que jo no crec que isquen a la llum, perquè està molt desconegut. Ara mateix, per explicar un exemple, crida molt més l'atenció la música comercial, un exemple, que algú que de veritat
se curra el seu treball i que no té oportunitats d'eixir a la llum. I això molesta. I per això crec jo que hi ha moltíssima música silenciada. Perquè parlàvem que eres estudiant de musicologia, portes a les teues esquenes ja la formació professional al Conservatori de Castelló. Quan un músic d'aquest nivell ja, o que ha fet la seva formació, veu que, per exemple, fa unes setmanes el famós Omar Montes, no? Va treure un vídeo en el que se l'escoltava cantar normal i després en autotune, no? Què pensa una persona que és músic? A mi personalment me molesta moltíssim. Me molesta molt, molt, molt. Perquè és que gent només busca guanyar diners d'una forma fàcil, se ven al mercat, se tira allí, i realment és el que te deia, que hi ha oportunitats a gent que se ho està currant, que porta molts anys d'estudis, de treball, i no deixa la llum per gent que té molta cara, per dir-ho així, i no pots lluir-te, no pots mostrar a la gent com eres i el que fas. Hem escoltat la paraula musicologia, però molta gent ho entén com una paraula desconeguda. Sap que és algo relacionat amb la música, evidentment, però parla'm de la musicologia. Què és? Com la definiries? La musicologia sí que està molt desconeguda. De fet, jo, fins que no la vaig descobrir, que va ser fa 2 anys, antes d'entrar al conservatori, i mira que jo ja portava molts anys estudiant música, però sí que és veritat que està desconeguda. La musicologia és l'estudi de la música i és la ciència de tota la història, des del seu principi, tota l'evolució i plenament història. Història. A què t'agradaria dedicar-te quan acabes la musicologia? No ho sé. Esta pregunta me fa gràcia perquè molta gent ho té clar i diu, de quan jo acabe faré tal. Però ara mateixa no ho tinc clar i el que vull ser... El que tinc clar ara mateix, això sí, és que vull seguir fent això i quan estigui potser en quart i estigui arribant que tinc que elegir un camí, jo diré, igual sí, per així vaig. Creus que no és una de les formacions comuns o convencionals per allò que moltes vegades hem escoltat dir de la música no és viu? Sí, a veure. Sempre que te pregunten, tu què estudies? I jo, música i què més? Ja Viure baix d'aquest titular de la música no es viu és un poc fotut, perquè la gent, la societat que vivim avui en dia, se pensa que no pots fer això perquè o no val la pena o no té cap futur. Però jo crec que la gent està molt equivocada i això també és per culpa de la societat, perquè o nosaltres com a músics tampoc la mostrem bé o falta molt per ensenyar, però molt. Hem parlat del tema de les persones que triomfen per seguidors o per altres motius també en la música, però la formació al final és important en aquest món. Molt, molt. De fet, jo en quant a cantant, que no soc cantant professional ni res d'això, jo vaig començar cantant a les classes de música de l'institut i en casa, i de combo i cava i cava allà, i al final te dones compte de que o aprens a estudiar i a treballar la teva veu o te pots arribar a fer mal, això en quant a veu. I això te dones compte de que en tot fa falta formació, en qualsevol cosa. Vulguis dedicar-te a lo que siga, forma't. Qualsevol coseta que siga, encara que siga xicoteta. T'agradaria seguir en la vessant de cantautora en el futur? Sí, m'agradaria seguir perquè ho disfrute molt. Ho disfrute moltíssim. Jo quan me fique a treure cançons en la guitarra, composar per mi és molt complicat. Me pareix una cosa molt difícil i admiro tota la gent que està composant cançons cada 2 per 3. I m'agradaria dedicar-me per això perquè m'agradaria aprendre, m'agradaria saber i treure d'ahí coses boniques que penso jo que poden eixir. Estàs composant ara mateix? No. No tinc temps material, cosa que necessita molt de temps, això. Per a mi, vamos. Abans de contestar-me aquesta pregunta has fet un silenci, tornem a la paraula silenci. Pregunta clau, autotune o silenci, què és millor? Mira, si l'autotune és un recurs que molta gent gasta, o no, que se hauria gastar per a ficar un efecte a la teva veu de tant en quant.
però si has de ficar silenci perquè la teva veu siga bona i pugues treure material bo, silenci, absolut. No fa falta. Què opina ta mare veies dels programes com La Voz o Operación Triunfo? Mira, jo, fa temps, quan van començar a eixir, jo soc superfan, no sé considerar-me si ara o antes, però era superfan de OT 2017, no sé, de Amaya i tant, totes aquestes quan van eixir. I va ser un boom, i a mi m'olava molt el fet del programa en si, i veus que hi ha gent molt de talent, però quan ja veus que tot la cultura musical que pot haver en aquests programes és molt poca. No sé on a conèixer, perquè al final també estàs fent un programa de un reality show que només busquen a la persona en si i no el seu talent o la seva veu o la música que puga tindre. Entonces, m'agraden perquè se van a conèixer gent que té un vozarrón i té talent a rebossar, però te dones compte que la tele no busca només una veu bonica, busca la persona i el que puga vendre, la seva personalitat. Has comentat que t'agradaria seguir en la vessant de cantautora, t'agradaria triomfar com a cantautora, ser coneguda, plenar estadis, allò que es diu, no? Que és el tòpic. Sí i no, perquè hi ha una part molt bona que és que la gent te pugui conèixer i pugui reconèixer el teu treball, el talent i tal, però per altra dius, és que comporta moltes coses, com tot en la vida, òbviament, però és que és molt complicat això, Ahir, per exemple, li preguntava a la meva germana què se sentirà al fet antes d'eixir de Nil Moliner, per exemple, que està darrere l'escenari i diu, és tota aquesta gent que ha vingut a veure, em sap les meves cançons i quan jo isc cridarà i dirà, no sé què. I què se sentirà en aquest moment? I això és bonic pensar-ho, perquè jo també ho senties que a vegades quan isc antes d'algun concert, aquests nervis molen molt. Però després, claro, darrere d'un escenari fora la vida, no és damunt d'un escenari, doncs això és molt complicat. I per aquesta banda no sabria dir-te si m'agradaria estar ahí. Clar, comptant tu, perquè ja has fet concerts com a cantautora, comptant què sentes tu abans d'eixir a l'escenari? Són nervis totals. Tens aquesta pressió de vull fer-ho bé, vull que isca bé, però saps que aquests nervis estan ahí perquè saps que vas a disfrutar també. Jo com a individual, una actuació individual, puc estar molt tranquil·la perquè sé, per exemple, que el que faig jo, si jo m'equivoque, si jo ho faig tot, no? Entonces, pues, és un treball propi meu i que sé que pot anar avant. Però, per exemple, en el grup de Rodalia en el que estic també, que és un tribut a la música en valencià, aquests nervis estan molt guais perquè estan dividits entre molta gent. Entonces, quan veus que la gent del teu voltant i tots estan nerviosos com tu, tenen ganes de fer-ho bé, d'eixir, de disfrutar, de passar-ho bé, se ho transmetim entre tots i per aquests nervis tontos val la pena. M'has comentat el tema del grup de música tribut a la música en valencià, valga la redundància. La teva cançó Històries, la teva última cançó, és en valencià. Sí. T'agradaria seguir cantant en valencià? És a dir, la teua llengua, la nostra llengua, és el futur per a tu en el món de la cantautoria? Pot ser sí, m'agradaria composar moltes cançons en valencià, perquè al final és la llengua en la que jo m'he criat i la que jo sé defensar-me, però sempre hi haurà cançonetes que eixiran en altres idiomes, segur, perquè s'arriba un poc més lluny, si és el que vull, però el valencià avant, sobretot en valencià. Qui et segueix a les teues xarxes socials precisament ha vist que tens versions en altres idiomes, per exemple, en francès, no recordo ara. El tema dels covers, creus que també és important per a donar-te a conèixer quan potser el material com a cantautora encara no és el suficient? Sí, de fet jo crec que tots hem començat per ahí. Si algú que s'ha dedicat a escriure cançons, antes ha cantat cançons que ja estaven composades i això és molt important perquè són
ferramentes que t'ajuden a tu a composar les teves pròpies cançons. Doncs, Tamara, saps que la persona que ara mateix estic entrevistant, tu, determina l'entrevistada o l'entrevistat de la setmana següent. El teu paper és extraure una paraula d'aquesta urna, veurem quina paraula és i ara la comentem, quan vulguis. Foc. Tenim la paraula foc. Recordes alguna cançó relacionada amb la paraula foc? Sí, no? La de Eurovisión de fa 2 anys o 3, que va quedar segona. No sé, algo així no sé, ja falla. Fuego, no sé. Fuego, és veritat. Fuego directament, sí, no? Sí que és veritat, sí que és veritat. Eixa. Tamara, per últim, important, has dit que comunicar ara mateix és superimportant en el tema de la música. Comentes les teves xarxes socials on et poden trobar els oients i les oients a tu, al món digital. Pues a mi me poden trobar en Instagram, en Tamara_BM15 i en YouTube és el meu nom, tal qual, Tamara Villés, i allà tinc totes les covers que he fet fins ara i que espero continuar pujant. I això. Molt bé, doncs Tamara, t'agraïm que hagis acceptat la invitació de Tarda Paraula. T'animem a que continues negant per aquest món de la música, que per als ulls de molta gent és una cosa comercial, no? O que s'ha convertit en una cosa molt de façana, però qui teniu la formació, qui continueu en eixa musicologia, en eixos estudis superiors, sou, jo crec que la base o el futur, no? del que significa que la música continua dient-se música i que no es perga. Gràcies, Tamara. Nosaltres ara, si et pareix, ens despedim en la teva cançó, Històries. Genial. I veurem qui és la persona sota la paraula foc. Molt bé, moltes gràcies. Adeu. Adeu. Silencis que et fan callar, no parles. Històries del passat que encara fan mal. Si no lluites, causa terra, i per guanyar no sols has de lluitar, has d'avançar i no mai parar.